És cert que l'home té més orientació que la dona? Sexes en guerra. Què és la qualitat? La qualitat és fàcil de reconèixer. Qualitat és tranquil·litat. La qualitat es nota. La qualitat és més bona. Només confies en el que és autèntic. És assaurir. És una manera de viure. La qualitat i la teva salut ha estat sempre la nostra raó de ser. És la teva. Grup Llet Pasqual. Fabriquem qualitat de vida des del 1969. En tinc 40. No sóc a casa. Sí que sóc a casa. Com tu, la teva boca amaga molts secrets i els laboratoris Láser els coneixen tots. Per això t'ofereixen una àmplia gamma de productes per prevenir i protegir la teva salut bucodental. Perquè per a Láser, la teva boca no té secrets. Indiana! Indiana! Espavila't, home! Sempre somiant despert. Escapa't quan vulguis amb pàginesamarilles.es. Ho vull, ho tinc. La pròxima vegada o ens dius que és la Regal o no hi pugem. 902 30 30 96. Amb l'assegurança Regal Auto estalviaràs el doble. Diners i molt més que diners. Quan ets un negociador de la policia no hi ha feina fàcil. Digui. Et fa gràcia? Ni cap lloc tranquil. Fins i tot casa teva. Tenim un problema. Exacte. Bruce Willis. Hostage. És la gran pel·lícula. A TV3, divendres a la nit. Si sempre t'ha agradat Danone, ara t'agradarà més. Perquè trobar els codis dels teus Danone també és d'estalviar. Arriba a gananones.es. Entra a gananones.es, introdueix els codis i tindràs descomptes i obsequis segurs. És més fàcil del que t'imagines. Estalvia i guanya amb gananones.es i una cuina Fagor valorada en 6.000 euros pot ser teva. Hem acceptat que hi ha coses que mai funcionen a la primera. És com intentar treure taques difícils en una sola rentada. Però ara, per fi, hi ha un llevataques d'Ariel. Funciona amb el detergent per actuar sobre taques recents i taques difícils. Ara podràs treure més taques a la primera. Nova gamma de productes llevataques d'Ariel. Més taques fora a la primera. Els grans compositors i els seus millors intèrprets reunits en la gran selecció Dots Gramofon. Aquest cap de setmana, segona entrega Bach per 9 euros amb 95 amb La Vanguardia. I avui cuinarem amb Filadèlfia, que és tan suau i cremós. Pa amb Filadèlfia o Filadèlfia amb pa? No, he dit cuinarem. Fem les nostres verdures preferides a la planxa. N'alternem unes quantes capes amb Filadèlfia. 10 minuts al forn i ja està. Genial, no? Per mi. Ara m'has donat una altra idea. Filadèlfia, un món que ni te l'imaginaves. El Corte Inglés. Ganas de tardor. Mami, yo te ayudo con la salsa. Ahora sí que me ayudarás, pero con estas manchas de grasa. Las tendré que frotar y aún así... No usas el adecuado. Ahora tienes el nuevo Vanish Ox Intelligence Plus. Deja que te demuestre su eficacia frente a tu quitamanchas. Vanish busca todas las manchas y actúa sobre ellas. ¿Pero en las de grasa también? Sí, gracias a la exclusiva fórmula Intelligence Plus. Se las ha comido todas. ¡Qué diferencia! Vanish confía en el rosa y adiós manchas. Y ahora Vanish te regala 600 euros cada semana para la ropa de tus hijos. Entra en vanish.es. Hola, com anem? Quan vindràs? Hola... I l'Anna? El dimecres vindré. Ui, el dimecres no puc. El dijous et va bé? Ui, no, l'Anna ha sortit, Ha hagut d'anar al metge avui. Perquè no hi ha ningú al món que no es desesperi amb una conversa així. 12 megas reals gratis 4 mesos gràcies a la fibra òptica d'Ono. Truca al 1593 o entra a ono.es. Roca recomana només Viacal per la neteja i el manteniment diari de les superfícies, per conservar-les brillants com el primer dia. Viacal protegeix contra la calç 3 vegades més temps. Y no me da miedo ser tal como soy.
ni pensar lo que pienso. Cine Platinum, dissabte 26, Tierras de Penumbra i diumenge 27, Ali per €1 amb La Vanguardia. La tecnicitat no és una qüestió de preu. Descubreix-los a Decathlon. Oiga, he llenado el depósito, pero si le pago 19,90 € y ya vengo a echar gasolina todo el mes. Es simple, es como los planazos de Movistar. Yo tengo el planazo tiempo libre. Hablo con cualquiera todas las tardes, de lunes a viernes, y el fin de completo por 19,90 € al mes. La gent s'està acostumant als planassos de Movistar, però només són de Movistar. Tria el teu. Cada vespre comencem de nou a TV3. Benvinguts! Endevines amb quin concurs? Quin bon rotllo que hi ha aquí, a Bocamoll. Fragasses. Bocamoll, presentat per Roger de Gràcia. Després, l'esport batega amb més força que mai. El nou magazín esportiu, presentat per Xavier Valls. Bona tarda, benvinguts. Notícies, reportatges i entrevistes en directe. Esport Club. I abans del Telenotícies Vespre, quant temps fa que no vius la natura? Espai Terra, amb Tomàs Molina. Per entendre per què és de moltes coses del nostre paisatge. De dilluns a divendres comencem de nou a TV3. Descobreix l'efecte dòmino del desafiu Activia 14 dies. Un repte amb què Activia ens assegura que ajuda a regular-nos el trànsit intestinal en 14 dies. Això sí, només amb Activia. Si vas canviant no t'ho asseguren. Per això, pren Activia cada dia, perquè Activia és l'únic que ha demostrat que ajuda a regular el trànsit en 14 dies. I tu? Ajuda a posar en marxa la teva regularitat i que res no te la canviï. Fes el desafiu Activia. Avui t'hi durà el papa. Anem? Et vols estalviar despeses amb el cotxe? Digue'm que ets de Regal. Truca al 902 30 30 96. Amb l'assegurança Regal Auto estalviaràs el doble. Diners i molt més que diners. Es nota que tenir fills? A tu no et canvia. Es nota que veus Sant Miguel 00. Hey, hey, hola. Esta semana con Telefónica tienes el alta de línea gratis, gratis. Alta de línea gratis. No lo dejes pasar. Demana'l al 1004 o a botigues Telefònica. De la naturalesa escandinava tan pura tenim la llet més bona per les varietats de formatge més costoses. Arla Finello. Només formatge natural ratllat. És fàcil d'escampar i es fon perfectament. Ideal per tots els plats calents. Gaudeix del tast suau d'Arla Finello. Arla, passió per la naturalesa. De qualitat. Original. Molt recomanable. Aquesta és la resposta de l'audiència al primer capítol de A la presó, segons el jurat d'espectadors de l'estudi de mercat GFK. Bon dia. Un lloc on només TV3 et pot fer entrar. A la presó, a TV3, aquesta nit. I després, a l'Entrelínies, veïns i prostitutes al Raval, una convivència difícil. Que s'emportin la prostitució i els drogadictes a un altre barri i que també els pateixin ells. Si darrerament ha notat que a casa del veí hi ha un accés sobtat de llums de lava, música chill out i tot va 3 vegades més lent és ben clar. Ja estan sota la influència de la triple tranquil·litat Toyota. És a dir, per haver finançat el seu Toyota Verso a 3 anys, ara gaudeixen de 3 anys d'assegurança tot risc, 3 anys d'assegurança per desocupació i 3 anys de manteniment. És el moment. Vingui ara al seu concessionari Toyota i afegeixis a nosaltres. Tenim tranquil·litat per tothom. Si sempre t'ha agradat Danone, ara t'agradarà més. Perquè trobar els codis dels teus Danone també és d'estalviar.
Arriba Gananones.es. Entra a Gananones.es, introdueix els codis i tindràs descomptes i obsequis segurs. És més fàcil del que t'imagines. Estalvia i guanya amb Gananones.es i una cuina Fagor valorada en 6.000 euros pot ser teva. Els grans compositors i els seus millors intèrprets reunits en la gran selecció Dodge Gramophone. Aquest cap de setmana, segona entrega Bach per 9 euros amb 95 amb La Vanguardia. Només a partir del 70% de pur cacau, els teus sentits et duran a un munt d'aromes intenses més enllà del plaer. Excellence, pura xocolata, pur plaer. Lind, mestre xocolater suís. Més a prop que mai d'un lifting professional. És el que necessito. Nou Revitalift Rostro Contorno i Cuello de L'Oreal. Tecnologia punta. La vitafibrina reestructura la malla interna de la pell. Eficàcia mesurable fins en les zones més difícils. Rostre refermat, contorn facial redefinit, fins al coll s'allisa. En un sol tractament, lifting acció total. Nou Revitalift Rostro Contorno i Cuello de L'Oreal. Més a prop que mai d'un lifting profesional. Nosaltres ho valem. Te paseas imposible por una ciudad que nunca se rindió ante ti, que creció en terrenos ganados al mar, que construyó edificios nunca vistos. ¿Y ahora pretendes que esa ciudad se doblegue ante ti? Te equivocas. A 25 metros bajo tierra te plantaremos cara. Allí te esperamos. Para nosotros cada proyecto es un desafío a lo imposible. Grupo SACIR. Innovació Garnier Cabells Llisos. Ara l'allisat perfecte és així. Més ràpid i durador. Nou Fructis Hidraliso efecte planxat. La seva fórmula s'activa amb l'escalfor per un allisat 2 vegades més ràpid, 2 vegades més durador, fins i tot amb humitat. Són els cabells llisos perfectes. Nou Fructis Hidraliso efecte planxat. Cuida de ti. Garnier. ¿Por qué Isabel Pedraz le da Actimel a sus hijos? Hola, tú me entiendes, ¿no? Te pasas todo el día detrás de ellos. Coge el chubasquero, ponte la chaqueta, porque ahora nunca sabes qué tiempo va a hacer. Por eso les das Actimel. Claro, porque por mucho que les diga que se abriguen, luego estos hacen lo que quieren. Y el Actimel lo toman seguro. Actimel arriba actiu a l'intestí, on es concentren el 70% de les defenses i ajuda a reforçar-les. Yo les doy Actimel porque es un refuerzo que les ayuda a estar bien. ¿Y tú? ¿Por qué tomas Actimel? És cert que l'home condueix millor que la dona? Som una mica diferents ja des de petits? Cada setmana analitzem científicament les principals diferències que hi ha entre l'home i la dona. Perquè volem saber, d'una vegada per totes, quines habilitats tenim i en què som millors que les nostres parelles. Si m'he anat fins al centre i he tornat al principi. Això és La Guerra. Sexes en guerra. A TV3, dijous a la nit, estrena.